Hola, amants de l'art digital. Heath Banting és un artista contemporani britànic responsable d'irrational.org i de Cibercafé, una BBS per a l'art i el hacking. Representa el paradigma de l'artista compromès de la xarxa, subversiu i crític, anti-institucional i experimentador. El treball fomenta la lliure circulació de la informació a la xarxa, qüestiona el mercat de l'art i desmitifica l'ús de les noves tecnologies. Tot i ser conegut com a artista de la xarxa, mai no ha estat condicionat pel medi. Se li atribueix la invenció del neologisme artivista, una fusió dels termes artista i activista que vol dir activista de la cultura digital. Ell mateix defineix el terme com una relació potent entre art i política a través de l'estètica. Membre fundador del col·lectiu Irrational, és també un dels clàssics del netart. La majoria de les seves obres en línia se centren en la crítica tecnològica de la pròpia xarxa. Aquest projecte posa en primer pla una de les característiques centrals de la web en general i de l'art web en particular, l'enllaç. Les seus web es basen en l'enllaç, en l'associació creada per la unió de dos objectes dispars. Aleshores, literalment, una seu web no pot tenir límits. Els seus tentacles s'estenen per la xarxa, evitant tots els límits estructurals. Molt a diferència de la pintura o de l'escultura, l'art d'internet s'estén fora del treball de l'artista a altres projectes. Així, a Ritme, on es descriu a si mateix en un text les paraules del qual són enllaços cap a dominis corporatius, l'autor satiritza sobre la comercialització alhora que s'hi resisteix, mostrant així com el llenguatge quotidià és ocupat totalment pels propietaris dels dominis a internet que utilitzen gairebé tot el vocabulari amb fins comercials. Ritme està construïda sobre la base d'un text biogràfic presentat com un telegrama escrit per un tal James Flint. Cada paraula que compon aquest article està subratllada, cosa que indica la presència d'enllaços externs que reenvien a una URL que conté aquest ancoratge. Podem comptar més de 800 enllaços externs. L'obra s'estén de manera quasi infinita pel ciberespai, posant en relleu la idea que no coneix, igual que internet, ni límit ni frontera. El propòsit de l'obra és posar en evidència la idea que la hiperficció constructiva no té límits ni fronteres com internet. L'any 1998, quan es va posar a la xarxa, la majoria d'enllaços donaven a carrerons sense sortida. Però, en pocs anys, les empreses van adquirir les paraules més absurdes i banals com a noms de domini, de manera que, avui en dia, la majoria dels enllaços porten a les seus webs corresponents. Amb aquest projecte, Banting es refereix a la comercialització de la perceptibilitat a internet des de finals de la dècada de 1990, tal com s'aborda en el subtítol Propietat, ser propietari o romandre invisible. A mesura que el llenguatge quotidià esdevé totalment ocupat pels propietaris de noms de domini d'internet utilitzant gairebé tot el vocabulari, Banting converteix aquesta experiència en una guia d'hipertext per navegar casualment per un espai d'informació infinitament enllaçat. Banting demostra com l'estructura de percepció a internet aborda la qüestió de les condicions de propietat tal com determina els enllaços, els motors de cerca i els noms dels dominis. Però va més enllà de la simple constatació d'allò que pot ser la informació a la xarxa. Procedeix a una despossessió total de l'artista en relació amb la seva obra en pretendre no ser l'autor d'aquest text,
encara que ell en sigui l'objecte. Els enllaços, els quals ens reenvia, no són obra seva. Ell només ha intervingut en el treball de recerca i de selecció, n'és el conceptualitzador i el tècnic. D'aquesta manera, la noció de creació és ambigua, en remet als ready-made de Duchamp. Banting fa servir pàgines prèviament construïdes sobre les quals no intervé formalment, d'aquesta manera distancia l'obra del creador. Heath Banting ens diu, llegeix-me, i ens hem de prendre aquesta ordre en sentit literal, perquè amb Read Me se serveix dels poders de visualització i de transmutació de la web per a fer-se text, és a dir, hipertext. La descripció de l'individu s'obre i es dissemina en la sèrie. L'escriptura del jo no és separable de la inscripció en una xarxa dispersa de llocs, en una topologia disseminada de referents, però també incideix en la incapacitat per autodefinir-se fora del mercat de les marques que s'han establert com una segona pell de la nostra personalitat. No cal oblidar que el terme readme és el que encapçala el fitxer d'instruccions que acompanya qualsevol programari. Així, l'hipertext es confon amb les seves pròpies instruccions de lectura i es posa ell mateix en escena i també el seu autor. Es tracta d'una obra magistral i alhora, però, d'una gran simplicitat que posa en pantalla els fonaments d'internet i que és, per damunt de tot, un hiperespai de llenguatge que es llegeix navegant. Però, a més, Readme representa el lloc de l'artista que ha de llançar-se en aquest mar per actuar, que ha de desaparèixer per aparèixer, la qual cosa subratlla de manera poètica, irònica, crítica i lúdica l'atenció i la interpretació d'allò privat, personal i públic que caracteritza aquest mitjà. Readme, el projecte més controlat de Banting, però també el més cínic, pren el títol de les guies de l'usuari subministrades amb els programaris, tal com acabem de dir. Aquest títol no només convida l'espectador de manera informal a entrar en el projecte, sinó que combina diversos registres: personal, operacional, autopromocional, informatiu i tècnic. Readme palesa el caràcter essencial dels enllaços i dels noms del domini. Aquí, cada paraula que compon l'article i que apareix en pantalla és un enllaç que reenvia a una seu web en la UR de la qual figura aquesta paraula seguida de .com. Només cal passar el ratolí sobre les paraules per descobrir l'enllaç o fer clic per accedir al lloc en qüestió. Els enllaços suggerits per Readme estan reunits en un text periodístic, en aquest cas un retrat de Banting escrit per l'anglès James Flynn, un periodista del Daily Telegraph. El text comença dient: Heath Banting té una missió, però no li demanis que defineixi en què consisteix. El seu currículum, adolescent avorrit i hacker a Stevenage dels anys 80, fliposter, grafiter i pirata de ràdio a Bristol, organitzador del tauler d'anuncis i activista de la cultura digital, o, en paraules seves, artivista a Londres, reuneix tots els requisits necessaris per a ser un ciutadà de la subcultura dels anys 90. Però el que és interessant de Heath és que, si li vols descriure a algú el que ell realment fa, no hi ha cap categoria que el defineixi, cap categoria on el puguis encaixar, on el puguis assignar. Si haguéssiu de classificar-lo, el podríeu anomenar organitzador d'esdeveniments artístics. Alguns d'ells tenen lloc en línia, altres en RL. La majoria tenen alguna cosa a veure amb la tecnologia, encara que no tots. Un dels primers és King's Cross, del 1994, quan Heath va distribuir els números de les cabines telefòniques de l'estació de King's Cross utilitzant internet i va demanar
a qui els trobés que n'elegís una, li fes una trucada a una hora concreta i parlés amb qui agafés el telèfon. L'incident va ser un èxit rotund. A les 6 de la tarda del mes d'agost, l'espai es va transformar en una multitud tecno ballant al ritme del so dels telèfons que sonaven segons Hit. Més recentment, en col·laboració amb la seva mare, exactivista de Greenham i conductora d'autobús, va crear una seu web falsa de Glaxo, que imitava la real i demanava als empleats que enviessin les seves mascotes per a vivisecció i experimentació. Glaxo es va alarmar prou com per emetre una declaració pública i eliminar la seu ofensiva. Readme suggereix una relació diferent entre l'artista i el crític. Expert en programació, Banting modifica l'autoritat de l'article de Flynn tot apropiant-se'l, fent que adopti una forma que es correspongui amb les seves preocupacions i el seu llenguatge. I acaba dient, amb això en ment, Hit està ideant maneres de sabotejar altres tecnologies com CCTV baixa i bases de dades de màrqueting. Però ell no va destrossant càmeres. No és el seu estil. En trencar càmeres només es reforça el sistema. Cal aconseguir que la gent comenci a dubtar del sistema. Això és el que faig, crear incredulitat. La idea és introduir dades errònies en aquests sistemes mitjançant tècniques il·lusòries de manera que deixin de ser fiables. Il·lusions òptiques per a càmeres, inconsistències i identitats falses per a les bases de dades. Funcionarà? Jutgeu vosaltres mateixos. Hit demostrarà les seves noves tècniques a Lancaster pel juny. Pels detalls, veieu el seu lloc web, irrational.org, signat James Flynn. El fet que aquest article, que descriu el viatge, la història familiar i els centres d'interès de l'artista, estigui disponible a la web, planteja diverses qüestions. L'artista està d'acord amb la descripció que es fa d'ell? Es tracta d'un article de premsa real o d'una paròdia? L'aspecte monocrom de la pàgina, en efecte, el text està escrit en gris sobre un fons blanc, expressa una certa malenconia? De fet, sembla que hi hagi una certa estratègia poètica en l'obra. L'article parla d'un individu que sempre ha lluitat contra les coses grans i els grans sistemes de creences i proposa un estrany diàleg entre el mateix artista i 800 dominis comercials, un per cada paraula de l'article. Els usuaris descobreixen un desplaçament i una descentralització mentre interactuen amb un projecte creador d'enllaços i crítiques entre un artista i un discurs. Posseir, ser propietari o romandre invisible també tracta sobre què significa tenir una posició de poder com a artista o què significa ser una figura pública. Banting, que no s'identifica com a artista, agafa un article sobre si mateix i el mapeja a l'espai de la xarxa difuminant les línies una mica dubtoses que delimiten la individualitat pública i privada. Fem com diu el títol de la pàgina. Llegeix-me. Aquesta obra s'ha de situar en l'obra inicial de Banting, la del seu període blanc sobre blanc de mitjans dels anys 90. Basant-se en una sorprenent economia de mitjans, l'obra articula i critica l'espai social i emergent conegut com a xarxa, com a complexa intersecció d'expressió narcisista i exhibició pública. Un camp de batalla entre la institució i l'individu, així com preveient profèticament el ràpid moviment cap a la seva comercialització inevitable.